Konnichiwa, somiadors! Aquest és el primer tag del canal, és el Most Likely To, que vindria a ser traduït en català. Qui és més probable que, no? Sí, si us ha agradat, després doneu-li a like. Comencem amb unes preguntes que ha fet la Bàrbara i algunes que hem tret d'internet. Primera pregunta. Qui és més probable que escolti música a tot volum? La Wim. He dit que t'hi escoltat música. Sí. Home, m'aixeco pels matins i quan vaig a treballar a les 6:30 ja em fico Flash FM a tope. Avui ha passat una música tot Sony... Era Flying Free. Joder, que és un temazo de l'època. Segona pregunta. Qui és més probable que escrigui un llibre? Per què, Frankie? Perquè jo vaig començar. I jo em vaig escriure un. Ah, sí? Sí? No ho sabies? No. Vaig escriure un. Anda! Fa molt de temps. Bueno, un llibre... Van ser, no sé, 30 o 35 pàgines. No vaig deixar llegir. No sé on està. Era un ordinador que tenia Windows XP, o sigui. I de què va? Ah, una sorpresa. Bueno, el que vaig escriure jo fa un any eren dels 8 primers mesos de recuperació de l'ictus. I allí va quedar. Així que en realitat els dos. Sí. Qui és més probable que s'ensopegui amb alguna cosa? Sí, jo també crec que sí. Perquè em passo tot el dia fotent mòstries a la paret, al pom de... al pom? Sí, al pom de la porta, al marco, a la taula... Següent. Qui és més probable que tregui de polleguera a algú? Tu, perquè tu... Espera! No ho sé. Perquè sempre estàs xinxant. Bueno, sí, jo. Sí. Sí. Però també em treus tu de polleguera. No, però... Perquè ella és desendreçada. I tu pesat. Per això me'n treu de polleguera. Qui és més probable que es perdi en algun lloc? Totalment d'acord. No, soc una mica desorientada, no una mica. Que en sèrio, té l'orientació al cul i el cul a Cuenca. Llavors sempre arribo a Cuenca. Sí, sempre em desoriento el cul. Batum! Després, un altre. Qui és més probable que es decideixi més ràpid? Uf. Nosaltres no, perquè no estem decidint. Avui tenim una invitada especial. La Cleo! Qui és més probable que ronqui? 1, 2... Ets un dolent. No, volia dir la Wim. Bueno, més o menys, La Cleo. Per què jo? Perquè tu ronques alguna vegada. Bueno, quan estàs cansada. Ai, no ronco, No, fa així, fa. Qui és més probable que arribi puntual? No s'ha de pensar. Soc una mica impuntual. Havíem quedat a les 4 per fer aquest vídeo i he arribat a les 4:30. Qui és més probable que tingui sort? Sort? Sí. 1, 2... 3. Has ficat a mi? Sí. I t'he posat a tu? Per què jo? Perquè tens sort a l'aparcar. Jo tinc molta mala sort a l'aparcar. Sempre em toquen llocs estrets, llocs que me'n treuen davant dels morros, sitios vados, no hi sitio. Jo no tinc sort. Tu sí que tens sort. Ah, sí? Sí. Què? D'estar amb mi. Oh, que bonic. Ja no ho digue de tu. En realitat la sort la té ell, però està bé. Qui és més probable que visqui el que somia? 1, 2, 3. Bueno, sí. Perquè ho vivim junts. Sí. És el nom del canal, però ho vivim els dos. Qui és més probable que faci un sopar romàntic? 1, 2, 3. Jo! La Wim. Perquè m'agrada cuinar. Sí. I soc detallista. Tu també, però... Sí, però jo t'invito. Últimament m'invites tu, però t'invito. És més ràpid, no? Ah, bien, entonces t'invito. T'invito, sí, t'invito. T'invito. No sé què té a veure, t'invito. Voleu veure el pito? Qui és més probable que s'enganxi a alguna cosa? Molt ràpid, 1, 2, 3.
En 5 segons estic... Sí, canvio. Ah, t'havies quedat a tu? Sí, perquè jo també m'enganxo de tot. Si tú del primer que me dices, hace 5 segundos que has empezado esta serie y yo, Sí. me da igual, ya me he enganchado, es graciosa, es. Sí, ella. Tens pito? No, jo no tinc pito. Que bueno que l'ensenyi! Qui és més probable que sigui un exagerat? 1, 2... Que ets un exagerat en qualsevol cosa. Però en què? En tot, no ho sé. Quan te fas mal, quan ha sortit una cosa malament, quan ha guanyat el no sé què, quan no... Tot. Qui és més probable que es quedi adormit a algun lloc? 1, 2... Sí, de fet, són les 5 i havien d'haver gravat el vídeo a les 4, o sigui que estava dormint. Sí, endavant. Qui és més probable que faci esport? 1, 2... Adiós! Ninguno de los dos, pero dentro de lo que cabe será Jo vaig a caminar, sí, però de fa 2 anys d'esport, bueno, vaig fer piscina i ja està. Qui és més probable que arribi puntual? Aquest era el gràcies. Sempre passa alguna cosa. Aquest és bo. Qui és més probable que sàpigui totes les cançons dels dibuixos animats? 1, 2... 1, 2... Pues sí, és Se cree que te sabes todas las canciones. de... Es que es más viejo. Los pitufos y Son Goku... No. Sempre podem volar i ser lliures per tot arreu. Sempre serem els barrufers. Ah, bueno, no tenía ni idea. Ya está. El Francesc. Qui és més probable que adoptés algun animal? Adoptés algun animal. 1, 2, 3. Pues yo me fico yo. La Yuca està adoptada. Jo vaig adoptar un cargol. Què més dona? El volum del tipus d'animal no implica que adoptis més tu que jo. Llavors, qui adopta més? Jo, perquè adopto un cargol. Qui és més probable que se'n vagi de viatge sense programar res? 1, 2... Sí. Sí. Jo últimament estic que necessito programar les coses. No sé per què. Bueno, sí. Ella té la necessitat de programar, però no ho programa, saps? Sí, bueno, és veritat. Li agrada organitzar, però que organitzi el menda. Qui és més probable que li donin calfreds? Aquesta ha sigut molt bona, No, que és bona. A mi aquest braç se'm va por ahí, sol. I la cama aquesta també. No tinc control de la meva part dreta del cos. Que panorama, Sí. Una que va preguntar l'Aldri, qui és més probable que es faci palles? 1, 2, 3. La Wim. En realitat sabeu que Frank. Jo no he anat amb un pallà a fer palles, o sigui que... Hòstia, és veritat, jo sí! Tu crec que sí, o De sea petita, amb el cole, vale. Toma! Sí, Què has pensat? Guarra! Qui és més probable que ganase los Juegos del Hambre? 1, 2, 3. Si va con el sentido de que soy una gorda, sí lo ganaría ella. Si va con el sentido de que soy una vaga, sí lo ganaría ella. Qui és més probable que guanyi un concurs de menjar hot dogs? 1, 2, 3. Ella té pràctica. Una que va demanar la Sarai. Qui és més probable que es tiri pets en públic? 1, 2 i 3. La Sarai. La Sarai. La Sarai és... Mira! Sarai, has quedado retratada. Pedada. Pedada. El vídeo, doneu-li a like, compartiu, si us plau. I subscriveu-vos al canal. I ja està. És el primer tag de molts, espero, i si us ha agradat això, compartiu. Així que res, ens veiem al pròxim vídeo. Sayonara!